Perfecte. Bueno, bona tarda i bueno, moltes gràcies, sobretot a la Laura, pues, perquè m'hagi convidat a estar aquí. És un plaer, o sigui que bueno, no considereu que és un esforç per mi, encara que hagi sigut aquestes hores, puguem marxar pues, una mica abans i arribar pues, abans de les 12, ja està bé. Aviam, la sessió, com veieu, pues, bueno, la Laura em va demanar una mica que parlés de les vacunes, però amb una perspectiva de tots aquells nens pues, que tenen algunes patologies de base o que estan en algunes situacions especials que s'escapen o que requereixen pues, unes vacunacions suplementàries a les que serien les vacunes del calendari vacunal, no? Però com ella deia, doncs, bueno, en el moment en què estem, en què sé que des de fa uns mesos doncs, ja es va anunciar que hi haurien canvis en el calendari, alguns d'aquests canvis ja es va dir més o menys en quina línia anirien, però encara no s'han fet efectius, encara no s'ha publicat en el DOC i encara no us han dit res en concret, doncs bueno, intentaré passar aquells aspectes de la meva presentació que potser considero que són menys interessants, no? Perquè quedi al final temps per les preguntes i per poder comentar-vos sobre aquest aspecte, allò que jo sé o bueno, fins on te puc dir, que és el que sé pel Departament de Salut i des del Comitè Assessor de Vacunes se'ns ha comunicat que és el que es fa. ¿Vale? Molt bé, doncs aquí podeu veure una mica el que és l'esquema que seguiré, de quines situacions especials parlaré. Parlaré pues, de nens amb patologies cròniques. En primer lloc, pues, aquelles patologies que no considerem com immunosupressores i quines serien les vacunes que estarien indicades en cada una d'aquestes situacions. Com a situació especial parlaré de l'esplènia anatòmica o funcional. M'acaba de dir la Laura quan veníem aquí que vosaltres teniu molts casos de drepanocitosis i que, per tant, pues, bueno, la incorporació o el poder disposar de la nova vacuna antimeningocòcica B pues, també obre una oportunitat de vacunació en aquests pacients i us parlaré també una mica d'aquesta vacuna en relació a l'esplènia. Parlaré també una mica dels recient nascuts prematurs i sobretot en relació a la vacuna d'hepatitis B i en funció del pes quines peculiaritats hem, o quins esquemes vacunals hem de seguir. Del tema del VIH, ja sé que en aquests moments pues, el VIH pues, en pediàtric pues, bueno, hi ha molts pocs casos, no? Però bueno, sí que quatre coses concretes. I després els conceptes generals en quant a la vacunació de lo que són els malalts immunodeprimits greus, ja sigui pues, per malalties immunosupressores o ja sigui pues, perquè estan amb tractaments amb corticoides o amb tractaments amb els nous fàrmacs biològics, per exemple. I després ja passarem molt més de passada el que serien la vacunació dels nens amb trasplantament de progenitors homopoietics o la vacunació dels nens en trasplantament d'òrgan sòlid, que en aquest cas només us donaré els quatre conceptes generals i us he posat aquí el que són els protocols que tenim a Vall d'Hebron, per si en algun moment o si us voleu consultar, doncs, teniu la presentació i aquí ho podreu veure. Quan parlem de vacunació en situacions especials i en nens amb patologies de base, sempre ens trobem amb una sèrie de dificultats. No? En primer lloc, que no hi ha gaires estudis, els estudis que hi ha són estudis amb nens petites, no? I això doncs, ja dificulta el que hi hagi una evidència científica alta en quant a les recomanacions de vacunació d'aquests pacients. No? Si parlem concretament d'immunodeprimits, a part d'això ens trobem doncs, que la resposta immunològica pot estar alterada o pot estar interferida per la immunosupressió i, per tant, la resposta a les vacunes serà menor. Moltes vegades és difícil trobar quin és el moment ideal per vacunar en aquests nens perquè pues, o acaben de fer un cicle de quimioteràpia o se'ls acaben de posar immunoglobulines i sempre és difícil saber quin és el millor moment. Els tractaments, lògicament, interfereixen amb la resposta vacunal i després, amb determinades patologies o amb molts malalts immunosupressors, com sabeu, les vacunes atenuades estan contraindicades pel risc de que la pròpia vacuna, pues, el propi virus o bactèria pues, de la vacuna pues, pugui ser patògena en aquests pacients. Dintre de les patologies cròniques, aquí tenim doncs, una llista de les que no són immunosupressores, de les més freqüents i quines serien les vacunes indicades en cada cas, això ho aniré passant ràpid, i després veurem quina és la situació que tenim a Catalunya en quant a la vacunació d'aquests pacients, en quant a cobertures vacunals. No? Primer, doncs, per exemple, els pacients amb insuficiència renal crònica. No? Un aspecte important d'aquests nens, ja sé que la vacuna d'hepatitis B és una vacuna de calendari, però pot ser que us trobeu amb nens que ja són, que són grans o adolescents i que no han rebut la vacuna de l'hepatitis B o nens que venen de fora i que en els seus calendaris vacunals no la tenien i que, per tant, no estan vacunats. Si aquests nens tenen una insuficiència renal crònica, el aconsellable és que se'ls vacuni d'hepatitis B, però amb pautes de doble dosis, perquè els pacients amb insuficiència renal crònica responen malament a la vacuna d'hepatitis B i, per tant, hi ha un
percentatge bastant alt, d'un 40-50% de no responedors. Per tant, ja es començaria amb una pauta de doble dosis. Vacuna antigripal i vacuna antineumocòcica, igual que tots els pacients amb patologies de base cròniques. En el cas dels diabètics, doncs, antigripal i antineumocòcica, igual que totes les patologies cròniques, potser aquí us sorprèn qui posi la vacuna d'hepatitis B. No? Per què vacuna d'hepatitis B en els diabètics? Doncs perquè els diabètics insulinodependents, i això s'ha vist en adults, hi ha una alta prevalença d'hepatitis B. I això s'ha associat amb estudis fets als Estats Units en què aquests pacients, si fan descompensacions de la seva diabetis, ingressen a l'hospital i se'ls dona insulina a nivell hospitalari, el fet de fer-los els destròstics, els BMTs a nivell de l'hospital, amb els aparells, diguéssim, no? S'ha vist que hi pot haver-hi transmissió d'hepatitis B a nivell, si hi ha un portador o un infectat a la planta, amb els altres pacients. No? Aquest risc potser actualment ja és més baix, no? Però inclús encara que es canvi la lanceta, pot quedar sang a la punta del que és el bolígraf o l'aparell, i això és el que comportava transmissió del virus de l'hepatitis B entre uns pacients i els altres. Els americans, arrel de que van detectar aquests brots i aquesta elevada prevalència en diabètics, el que han fet és incloure la vacuna d'hepatitis B en el calendari vacunal de tots els pacients diabètics. Malalts amb hepatopaties cròniques, no? Doncs els hem de vacunar tant d'hepatitis A com d'hepatitis B. D'hepatitis A, si tenim un nen amb una hepatopatia crònica, aquest nen l'hem de vacunar, ara ja la tenim a calendari a l'any de vida, però abans que no la teníem, el teníem que vacunar a partir de l'any el més aviat possible, perquè se sap que els pacients amb una hepatopatia crònica, sobretot una C, si fan una hepatitis A, tenen més risc de fer hepatitis fulminants pel virus de l'hepatitis A. Doncs per això està recomanada la vacunació d'hepatitis A en aquests pacients i, lògicament, també la B, no? Antineumocòcica i antigripal. I després els malalts amb malalties cardíaques i respiratòries cròniques, antigripal i antineumocòcica. Pacients amb dermopaties cròniques. Doncs en aquests pacients està recomanada la vacunació de la varicel·la. Per què està recomanada? Doncs perquè si fan una varicel·la tenen més risc i tenen una dermopatia crònica, tenen més risc de fer sobreinfeccions bacterianes de les lesions de la varicel·la. No? Doncs per aquest motiu, aquests pacients se'ls recomana que es vacunin de la varicel·la. Pacients amb fístula de líquid cefalorraquidi, vacunació antineumocòssica. Nens amb tractament crònic amb aspirina fins als 18 anys, vacunació antigripal i vacunació de varicel·la pel tema de que tenen més risc de desenvolupar un síndrome de Reye. Síndrome de Down, pacients amb síndrome de Down, doncs vacunació d'hepatitis B, antigripal i antineumocòssica, i la vacunació d'hepatitis A, sobretot els que estan institucionalitzats. No? I en el cas de les coagulopaties, vacunació d'hepatitis A i vacunació d'hepatitis B. Això, pràcticament, aquestes recomanacions venen a totes les guies. No? Ara anem a veure si realment aquí a Catalunya seguim o no aquestes recomanacions. No? Quin seguiment fan els pediatres d'aquestes recomanacions? Nosaltres vam fer un estudi que vam publicar l'any passat a Enfermedades Infeccioses i Microbiologia Clínica, mirant, en aquest cas, la cobertura de vacunació antineumocòssica amb nens amb condicions de risc en la qual estigués indicada la vacuna antineumocòssica a Catalunya. No? Aquest estudi es va fer a partir de les dades d'ECAF, de l'ECAP, de primària, de tots els nens que figuraven, que com sabeu és el 80% més o menys de la població, no? la que està coberta per l'ICS i per tant les dades estan registrades a ECAP, doncs de tota la població que tinguessin alguna condició de risc en la qual estava indicada la vacunació antineumocòssica, eren en total 16.405 nens, no? El que representa un 1,8% més o menys de la població pediàtrica, comptant nens des dels 2 mesos fins als 15 anys. Aquest estudi són dades de l'any 2012. Fixeu-vos, el que és la taula es veu malament, no? Però la cobertura vacunal global no arribava al 50%. El 47,7% dels nens amb condicions de risc estan vacunats de pneumococ quan està indicat i la vacuna és finançada, està finançada en aquests nens. No? Si us fixeu una mica amb la lletra petita d'aquí, no? De la taula, no? Us fixeu que per edat, aquí els teniu distribuïts les cobertures vacunals en funció del grup d'edat,
doncs què veiem? Que com més petits, doncs la cobertura vacunal és més alta, no? O sigui, com si el criteri o la indicació per vacunació fos més l'edat que no pas la patologia de base, no? I ens sorprèn, per exemple, doncs que en els nens que tenen més de 10 anys, no? La cobertura vacunal enfront al pneumococ només sigui d'un 19%. I en quant a el que són les patologies de base amb les que estaria indicada la vacuna, veiem, per exemple, que com a més altes, com a cobertures més altes, tenim en el cas dels nens amb síndrome de Down, que aquí hi ha un 72% que estan vacunats, després tenim un 60% de nens amb nefropatia, no? Amb una insuficiència renal crònica, nens amb cardiopatia un 56%, però en els altres doncs les cobertures estan al voltant del 40% o inclús el 30%. No? Per exemple, l'esplènia doncs hi ha un 83%. Per tant, aquí doncs, bueno, sí que hi pot haver-hi una infradetecció de les xifres reals, perquè hi poden haver-hi nens que igual s'han vacunat a l'hospital i llavors això no està registrat a nivell de primària, però bueno, de totes maneres ens sembla que les cobertures realment haurien de ser més altes, o que encara que es compti aquest possible infradetecció, però realment és baix. Si ho mirem en el cas de la grip, també doncs vam fer el mateix, també està publicat en Enfermedades Infeccioses i Microbiologia Clínica l'any passat, no? I en aquest cas doncs, bueno, vam fer el mateix. No? Aquí el número de pacients inclosos que tenien alguna patologia de base en la qual estava indicada la vacuna antigripal, com veieu, és més alt que en el cas anterior, 62.000, el 7% de la població pediàtrica, entre 6 mesos, que és l'edat mínima a partir de la qual podem posar la vacuna antigripal, i els 15 anys. Per què n'hi ha més aquí que en l'altre cantó, quan més o menys les indicacions són les mateixes? Doncs perquè aquí estem incloent els nens asmàtics. En canvi, en la vacunació antineumocòssica, l'asma, durant molts anys, doncs, no ha estat inclosa dintre de les recomanacions del Departament de Salut com a vacuna finançada antineumocòssica. És per això que aquí n'hi ha molts més. I, bueno, i si us fixeu, això va ser mirant la temporada gripal 2011-2012, quants nens amb patologies de base en què estava indicada la vacuna de la grip estaven vacunats, i fixeu-vos, no arribem a un 24%. O sigui que això també doncs, indica que s'ha d'intentar doncs, tenir més present la vacunació antigripal en aquests pacients. No, aquí l'efecte d'edat, que vèiem abans en el cas del pneumococ, no hi és. No? Aquí, més o menys, en els diferents grups d'edat, les cobertures sempre oscil·len al voltant del 20%. No? I en quant a les diferents patologies de base, doncs, veiem que dintre de les que la cobertura és més alta, per exemple, hi ha els diabètics, en què tenen una cobertura d'un 42%, els nens amb tractament crònic amb aspirina, que estaria al 41%, i els altres, doncs, bueno, cobertures, els cardiòpates, per exemple, en els asmàtics un 25, els cardiòpates no arriba a un 20, no? Un 19, o sigui que realment xifres baixes i que indiquen que hauríem de millorar. Un altre treball que també vam fer amb tota aquesta base de dades i amb dades hospitalàries, aquí a partir de dades de CMDD, és veure si aquests nens en condicions de base de risc tenien unes taxes de malaltia pneumocòssica invasora més altes que les que té la població pediàtrica, dels mateixos grups d'edat, a nivell de Catalunya. I fixeu-vos, en general, doncs les taxes d'incidència de malaltia pneumocòssica invasora a Catalunya, a nivell de pediatria, i segons dades de l'estudi Barcino, que és un estudi que s'està fent entre tres hospitals de Barcelona, no? Sant Joan de Déu, Hospital de Nens i Vall d'Hebron, les taxes d'incidència estan al voltant d'un 22 per 100.000. No? Aquí teniu les taxes d'incidència, amb dades de CMBD, de tot Catalunya, amb nens amb diferents patologies de base. No? Doncs fixeu-vos a quines taxes d'incidència tenim. No? En els nens amb nefropatia, doncs 122 per 100.000, en nens amb síndrome de Down, 133 per 100.000, en nens amb patologia neuromuscular, 141 per 100.000, o sigui, realment, unes taxes d'incidència molt més altes que ens demostren que realment són una població de risc de malaltia pneumocòssica invasora. No? I aquí podeu veure, en funció de si és un nen que només té una patologia de base de risc o és un nen que té més d'una patologia de base de risc. No? I veieu com es dispara la taxa d'incidència quan són nens que tenen més d'una patologia de base de risc, no? Fins a unes taxes de 174%. Bueno, vist això, doncs, bueno, anem a veure una mica quines són les pautes recomanades de vacunació antineumocòssica en aquests pacients. No? Com sabeu, tenim tres vacunes antineumocòssiques disponibles, no? La vacuna 10-valent, Sinflorix, que aquesta vacuna té una limitació
no només perquè inclou menys serotips que les altres, sinó pel fet de que només està autoritzada fins als 5 anys. Després tenim la vacuna antineumocòssica conjugada a la 13 valent, que té 13 serotips i que aquesta actualment ja està autoritzada per totes les edats, nens a partir dels 2 mesos i adults de totes les edats. I després la vacuna no conjugada, la 23 valent, que té 23 serotips i que aquesta està autoritzada a partir dels 2 anys d'edat, no? Perquè, com sabeu, amb nens més petits de 2 anys pues, indueix un tipus de resposta T independent i, per tant, la resposta immune que indueix aquesta vacuna és pobra i, a més, de molt curta duració. Bé, doncs amb nens de risc, amb nens amb patologies de base de risc, sempre hem d'utilitzar pautes seqüencials, no? Quan parlem de pautes seqüencials, parlem de començar vacunant amb vacuna conjugada i el número de dosis pues, serà en funció de l'edat del nen, o 4 dosis o 3 dosis o 2, no? En funció de l'edat del nen, això ho sabeu perfectament, i després sempre suplementar-la amb la vacuna no conjugada, no? I aquesta sempre l'haurem de posar amb un interval mínim de 2 mesos des de l'última dosis de vacuna conjugada, de Soliflorix o de Prevenar, i quan el nen ja tingui més de 2 anys. Perquè si diem que aquesta vacuna des del punt de vista de resposta immune i des del punt de vista de duració de la immunitat és pitjor i a més no actua sobre l'estat de portador nasofaringi, per què hem de fer aquesta pauta suplementada? Pues simplement perquè aquesta vacuna, encara que sigui des del punt de vista de l'eficàcia molt menor que les altres, però aquesta vacuna té més serotips, no? Llavors, per això pues, es recomana, mentre no tinguem una vacuna conjugada amb més serotips, doncs, suplementar, posar aquesta en pauta seqüencial. Bueno, aquí us poso, sé que això no es veu bé, però bueno, jo, la majoria ho sabeu, no? Aquesta, és la, bueno, aquesta taula és una taula de quines serien les indicacions per patologies de base de la vacuna de la vacunació antineumocòssica en nens amb patologies de base. Això surt a l'última publicació de l'AEP, on es publica el nou calendari de vacunació sistemàtica del 2016 de l'AEP, en els de pediatria, està publicat ara aquest mes de gener. I aquí teniu pues, la taula en funció de bueno, quines serien els nens, si els nens són immunocompromesos, si els nens tenen una esplènia anatòmica o funcional i si... no, aquests són els immunocompetents i aquests són els immunodeprimits, no? En funció de les diferents patologies. En tots els casos, en tots aquests que teniu en groc, es recomana pauta seqüencial, el que hem dit abans. Primer vacuna conjugada i després vacuna no conjugada 23 valent. I l'únic grup de risc en què només es recomanaria posar vacuna conjugada, aquest booster amb vacuna 23 valent no es recomana, és en el cas dels nens prematurs. No? Es considera que és un grup de risc els nens prematurs de menys de 32 setmanes, perquè s'ha vist que la incidència de malaltia pneumocòssica invasora és més alta. No? Llavors, en aquests nens també es recomana vacunar els de pneumococ, encara que en aquest cas la vacuna no està finançada, perquè amb les indicacions del Departament de Salut la prematuritat no entra, però sí que hi ha treballs que documenten que la incidència és més alta. En aquest grup, com que el risc és més baix que en els altres, en aquest grup es recomana només posar vacuna conjugada, no fer el booster amb vacuna 23. Vacuna antigripal. Vacuna antigripal, pues, com sabeu, indicada a partir dels 6 mesos d'edat, vacunació anual i bueno, aquestes són les peculiaritats pediàtriques de la vacuna antigripal. Sabeu que els nens, la primera vegada a la seva vida que es vacunen, si són nens que tenen menys de 9 anys, s'han de posar 2 dosis amb un mes d'interval entre la primera i la segona dosis. Això per què? Pues perquè la resposta a la vacuna és pitjor en els nens que en els adults, perquè els nens han tingut menys experiències antigèniques prèvies per haver estat menys en contacte amb virus de la grip circulants que no pas els adults. No? I com més petit és el nen, més. Per aquest motiu, la primera vegada que es vacuna de la grip es requereixen, si el nen té menys de 9 anys, 2 dosis. I la quantitat de vacuna a posar, les vacunes de la grip no n'hi ha de pediàtriques i d'adults, com sabeu, totes són iguals, amb la qual totes són de 0,5 mil·lilitres. Llavors, si és un nen que té menys de 3 anys, és a dir, entre 6 mesos i 3 anys, li posarem la meitat del vial, 0,25 mil·lilitres. I si és un nen a partir dels 3 anys, li posarem el vial complet, 0,5 mil·lilitres. Aquestes són les indicacions, que també ja les sabeu tots, però bueno, aquesta és, com us deia, l'última publicació de l'AEP, en què també hi ha una taula en què venen totes les indicacions de vacunació
antigripal en funció de les diferents patologies de base pediàtriques i s'inclou doncs, pràcticament totes aquestes patologies, inclús doncs, en el cas potser més debatut, que és el tema de l'asma, no? De si l'asma lleu s'ha de vacunar de la grip o només l'asma greu, doncs, bueno, com veieu, l'AEP considera, igual que considera la FIC del CDC, igual que es consideren a la majoria de guies, no? A l'Acadèmia Americana de Pediatria, doncs que qualsevol tipus d'asma és candidat a vacunar-se de la grip. Bueno, passem ara a parlar una mica de l'esplènia i en el cas de l'esplènia només ho aprofito per parlar de la vacuna antimeningocòcica B, que és la nova vacuna que tenim disponible. No? Les vacunes que estarien indicades en aquests nens doncs serien totes aquestes vacunes d'aquí per patologia de base, o sigui, seguir el calendari de vacunació sistemàtica que li toqui per edat. En el cas de les vacunes antimeningocòciques veureu que hi ha unes diferències. En el cas del pneumococ, doncs, pauta seqüencial, l'hemòfilus ja és una vacuna de calendari i també el tema, no us descuideu del tema de la grip. Perquè no és que el malalt esplènic tingui més risc de fer grips complicades, sinó que sabeu que una de les principals complicacions de la grip és la pneumonia pneumocòcica. Com que aquests nens tenen més risc de fer malalties pneumocòciques invasores, doncs pel fet de que de forma secundària la grip no faci una pneumonia pneumocòcica, per això es recomana la vacunació antigripal. Anem a veure el tema del meningococ. No? De meningococ, pues, aquestes serien les indicacions. Aviam, si és un nen, en principi, autòcton, que no ha de viatjar o que normalment no viatja, si el tenim vacunat per calendari amb la vacuna antimeningocòcica C conjugada, ja estaria bé. Eh? El vacunarem de meningo B, ara ho explicarem, però no caldria utilitzar la vacuna tetravalent conjugada, perquè aquests altres serogrups, que són els que hi ha a la vacuna tetravalent, l'A, l'Y i el W135, en principi, aquí a Espanya, segons dades actuals del Centre Nacional de Microbiologia, són serogrups que pràcticament no circulen. Ara bé, vosaltres, que teniu molts casos de drepanocitosis, no? I que són nens de fora i que, per tant, són nens que és probable que tornin durant períodes vacances o quan siguin als seus països, aquests nens, encara que els tingueu vacunats per calendari amb la vacuna antimeningocòcica C conjugada, en aquests nens sí que estaria indicat posar-los la vacuna tetravalent. De vacuna tetravalent en tenim dues, tenim, bueno, aquestes són de dos laboratoris diferents, Menveo i Nimenrich. L'única diferència entre les dues és l'edat a partir de la qual estan autoritzades. No? Menveo està autoritzada a partir dels 2 anys i Nimenrich està autoritzada a partir de l'any. Aquí, en el nostre país, estan autoritzades i a tota Europa en forma d'una única dosi, independentment de l'edat que tingui la criatura. Bueno, de l'edat em refereixo a partir d'aquestes edats. Però, per exemple, si us mireu les guies de vacunació antimeningocòcica de l'Acadèmia Americana de Pediatria, en allà consideren que aquests nens d'alt risc se'ls hi han de posar dosi, o sigui, d'aquestes vacunes se'ls hi ha de posar doncs, una dosi booster al cap de 3 anys i amb algunes patologies que no són de tant de risc els hi posen a partir dels 5 anys. Us ho dic perquè si mireu les guies americanes trobareu diferències, però aquí, per fitxa tècnica i per regulació a nivell d'Europa, és una única dosi. A part d'això, doncs, bueno, ara que tenim disponible la vacuna antimeningocòcica B, doncs, com sabeu és Vexero, el nom comercial, aquesta vacuna està autoritzada a partir dels 2 mesos de vida, doncs tots aquests nens s'han de vacunar de meningo B. No? Però aquí ens trobem amb un problema. Per patologia de base les tenim clares, però, i aquestes són les que estan finançades pel Departament de Salut i són les que tenim disponibles a nivell dels hospitals. En les farmàcies no n'hi ha, per tant, tots els pacients que compleixin alguna d'aquestes patologies els heu d'enviar als hospitals per vacunar i en aquests està finançada. No? En els altres grups, doncs, fins que no n'hi hagi les farmàcies, doncs, bueno, no la podeu recomanar. Amb aquest tema, perquè això sé que és una pregunta que igual després sortirà, ja m'adelanto, no sé si heu rebut, però si ho vaig rebre em sembla abans d'ahir, que GSK, que és qui té aquesta vacuna, havia fet una compra a Portugal de la vacuna i que és possible que entre mitats i finals de febrer ja estarà disponible a les farmàcies, que vindrà la fitxa tècnica en portuguès, però que el Departament de Salut, pues, bueno, el Ministeri de Sanitat pues, ha fet traduir-la i per tant que els hi donaran en portuguès la vacuna, però els hi han de donar pues, un paper en espanyol, que és la fitxa tècnica en espanyol. O sigui que si realment aquesta nota que ens han passat
des del Ministeri és així, pues, suposo que a partir de mitjans o finals de febrer pues, la vacuna ja estarà disponible a les farmàcies. En quant a grups de risc, que és del que estem parlant, les indicacions que té, que hi ha tant a nivell del Ministeri com a nivell del programa de vacunes d'aquí del Departament de Salut són indicacions molt, molt restringides, no? Serien, doncs, com sabeu, persones amb dèficit de properdina o de complement, els nens que estan en tractament amb eculizumab, doncs, per síndrome hemolitic-urèmic, doncs, aquests també, però esclar, són quatre gats, els nens amb esplènia anatòmica o funcional, i tots aquells pacients que hagin tingut un episodi de malaltia meningocòcica invasora. I després ja l'altre ja és personal de laboratori que treballi manipulant Neisseria meningitidis. No? I tot això d'aquí ja serien indicacions de salut pública en el cas de brots, eh? Però les indicacions individuals són molt restrictives. En quant a vacuna finançada, eh? Aquestes serien les dosis en funció de l'edat, eh? Això doncs, ho podeu trobar a la fitxa tècnica. Sabeu doncs, que si es comença a vacunar el nen a partir dels 2 mesos de vida serien 4 dosis. Les pautes són pràcticament iguals que les pautes del Prevenar, no? de la vacuna antineumocòssica. No? Nens entre 6 i 11 mesos serien 3 dosis i llavors ja els nens a partir de 12 mesos doncs, bueno, seria una dosi, una altra bueno, les dues dosis, bueno, seria igual que aquí, no? 2 dosis amb un interval de 2 mesos entre una i l'altra i després una dosi posterior. I a partir dels 2 anys és quan ja només són 2 dosis, eh? Són 2 dosis amb 2 mesos d'interval entre una i l'altra. Que sapigueu que la vacuna, per exemple, amb un nen amb drepanocitosis, hem de tenir en compte que no hi ha estudis d'administració simultània amb algunes vacunes. Per exemple, amb Prevenar sí, amb vacuna hexavalent també, eh? amb triple vírica també, amb varicel també, amb el que són vacunes de calendari sí que hi ha estudis de coadministració i s'ha vist que no hi ha cap interferència amb el que és la resposta immune de la vacuna de meningo B amb les altres. No? Sí que hi ha més reactogenicitat i hi ha més febre, no? Però no des del punt de vista de la resposta immune. Però hi ha vacunes amb les quals no hi ha estudis de coadministració. Per tant, no sabem si les administrem juntes si pot estar interferida la resposta immune. I, per tant, es recomana posar-les separades. No? I aquestes vacunes són aquestes d'aquí. No? La vacuna antimeningocòssica fer conjugada, l'antimeningocòssica tetravalent, la Neumo 23 i la vacuna de la grip. Per tant, en el cas d'aquestes vacunes, com que els nens amb esplènia els haurem de posar totes aquestes, doncs sempre mirada la vacuna antimeningocòssica B, doncs posar-la junta, per exemple, amb el Prevenar, però no posar-la juntes amb aquestes d'aquí. També pel tema de la febre es recomana, en el cas d'aquesta vacuna, tant si es coadministra com si es posa sola, doncs, sobretot en nens petits, donar paracetamol profilàctic. En quin moment hem de vacunar en els nens amb esplènia anatòmica o funcional? Quin és el moment ideal? No? Doncs en el cas de les esplenectomies programades, doncs, lògicament, en el moment en què es decideixi, no esperar que falti una setmana perquè li facin l'esplenectomia, com més aviat millor, no? I si és possible, com a mínim 2 setmanes abans de la cirurgia. No? Si són esplenectomies urgents, pues, se li ha de posar lògicament després, però a ser possible pues, que hagin passat els primers 14 dies perquè s'ha vist que la resposta immune és millor i també si és possible, bueno, sempre que esclar, que l'alta hospitalària pues, es produeixi més o menys en aquest temps, millor. Si no, pues, si no s'ha vacunat abans de l'alta, pues, recalcar a nivell d'atenció primària que aquest pacient està sense vacunar i que el vacunin a primària, perquè a vegades unos por otros pues, la casa sin barret, no? I això amb adults ens hi trobem bastant. I en el cas de les esplènies funcionals, no, amb els malalts immunodeprimits, per exemple, doncs sempre que es pugui abans de començar amb el tractament immunosupressor. Bueno, passem ara en els prematurs. No? Els prematurs hi ha 4 coses molt bàsiques que passarem molt ràpid. No? Bueno, això és obvi, perquè ja se sap que s'han de vacunar a la mateixa edat cronològica que qualsevol recient nascut a terme, però les peculiaritats bàsicament són aquestes d'aquí. No s'ha vist que els grans prematurs, sobretot els nens que pesen menys de 1.000 grams, quan se'ls administra vacuna hexavalent, els 2 mesos, per exemple, quan els hi toca, no? Aquests nens tenen un risc més alt de fer apnees, a
amb o sense bradicàrdia. No? Llavors, l'Acadèmia Americana de Pediatria recomana que quan s'hagi de vacunar amb un nen prematur, sobretot si el pes en els moments de la vacunació és de menys de 2.000 grams i aquests nens han fet apnees en les 24 hores prèvies a quan els hi toca la vacuna, doncs que els monitoritzem durant les 48 hores següents a la vacunació, no? I que si és possible, doncs, no els hi donem l'alta el mateix dia que els hem vacunat. Després, això ja ho heu vist abans reflectit en el que eren les indicacions de l'AEP, no? Que els prematurs de menys de 32 setmanes, com que tenen més risc de malaltia pneumocòcica invasora, aquests nens es recomana que es vacunin de pneumococ. Aquests nens també, en el cas de les gastroenteritis per rotavirus, els prematurs tenen gastroenteritis més greus per rotavirus i la taxa d'hospitalització per gastroenteritis també és més alta i per això doncs, es recomana que aquests nens es vacunin de rotavirus. No? Sempre vacunar a partir de les 6 setmanes de vida i si aquests nens a les 6 setmanes de vida encara estan ingressats, doncs no es recomana posar la vacuna en la unitat de neonatologia perquè, com sabeu, és una vacuna atenuada i llavors doncs, per via fecal oral, doncs, bueno, per via fecal es podria transmetre a nivell de la unitat de neonatologia el virus vacunal. Per aquest motiu es recomana sempre vacunar el després de l'alta. I aquí doncs, és on també hi ha unes indicacions particulars, que és en el cas de la vacunació de l'hepatitis B, que se sap que segons el pes del nen, sobretot si tenen un pes inferior a 2.000 grams quan s'ha de començar a vacunar d'hepatitis B, en aquests la resposta immune a la vacuna d'hepatitis B és menor i per tant es recomanen posar alguna dosi suplementària com veureu ara. No? Aquesta és una taula en la que que com veieu està adaptat del Red Book no? de l'any 2015, en què veieu doncs, en funció de si la mare és portadora del virus de l'hepatitis B o no és, bueno, aquí, no és portadora o és portadora, o l'estat de portador és desconegut en la mare, doncs, bueno, en funció d'això i en funció del pes del recient nascut, les pautes vacunals són diferents. No? Per exemple, en aquest cas, bueno, anem en el cas de que la mare sigui negativa, per tant no hi ha risc pel recient nascut, doncs si el nen té pesa menys de 2.000 grams quan ha d'iniciar la vacunació, la pauta, en aquest cas, i el nen té menys d'un mes de vida, esclar, això està fet pels americans perquè ells vacunen al moment de néixer. Nosaltres vacunem els 2 mesos, no? Per tant, aquí, doncs, no seria totalment adaptable, però, bueno, però si seguís pesant menys de 2.000 grams, com que sabem que la mare és negativa, doncs, bueno, les pautes serien les normals, no? 3 dosis, 1, 2, 6 o 2, 4, 6 mesos. Però si la mare és positiva, en aquest cas no ens podem esperar a que el nen pesi més de 2.000 grams o no ens podem esperar a que el nen tingui ja 2 mesos. No? Llavors, en aquest cas, el que se li posaria és una pauta amb 4 dosis, és a dir, hi ha una dosi suplementària, una dosi inicial en el moment de néixer, el mes, els 2 mesos i els 6 mesos. Per tant, serien 4 dosis en vers de 3. No? I, bueno, i en el cas de la mare amb serologia desconeguda, doncs, bueno, es comença a vacunar, es farà la serologia i quan es tingui el resultat s'actua doncs, en funció del resultat. En el cas dels nens VIH positius, no? quines recomanacions especials hi ha? No? Doncs, bueno, en el cas d'aquests pacients, sabem que com tot immunodeprimit, les vacunes atenuades estarien contraindicades, però aquí hi ha excepcions. La vacuna triple vírica i la vacuna de la varicela, per exemple, i també la vacuna de la febre groga, amb algun nen VIH que tingués que viatjar, a pesar de que són vacunes atenuades, són vacunes que les podem administrar sempre i quan tinguem en compte que tenen una xifra mínima de linfòcits CD4, perquè hi ha estudis que demostren que a partir d'aquesta xifra de linfòcits CD4, doncs no, la vacuna és segura i no hi ha cap risc pel pacient. Ara veurem quines són aquestes xifres. No? Sempre que puguem vacunar en les fases inicials de la infecció i les vacunes que estarien recomanades, i aquí poso no sistemàtiques perquè en aquests moments la vacuna antineumocòssica encara no és sistemàtica, doncs la 13 valent més, bueno, la 10 més la 23, pauta seqüencial de pneumococ i vacuna antigripal. Aquest seria el calendari vacunal que recomana l'Acadèmia Americana de Pediatria per nens infectats per VIH. Us he marcat amb diferent color el que serien les vacunes sistemàtiques i que ja estan en el calendari pel nen sa, i amb color verd teniu vacunes que igual són sistemàtiques però que el que canvia és l'edat a partir de la qual s'administren. No? Per exemple,
La vacuna d'hepatitis B, que amb un nen sa la posem a partir dels 2 mesos de vida, amb un nen que fos fill d'una mare VIH positiva, en aquest nen li hauríem de posar el deixa. Per què? Pues perquè aquest nen és probable que, encara que la mare no sigui portadora del virus de l'hepatitis B, però visqui aquest nen amb un ambient epidemiològic de risc, no? En quant a el que són les vies de transmissió. Per tant, en aquest cas, començaríem a vacunar d'hepatitis B sola al naixement, al mes, i després als 6 mesos la tercera dosi. La de pneumococ seria una vacuna sistemàtica en el nen VIH positiu, la de la grip també seria una vacuna que s'hauria de posar amb periodicitat anual, no? I després la vacuna de la varicel·la, doncs, que no és una vacuna sistemàtica, però en els nens VIH positius sí que és una vacuna de calendari, i aquesta vacuna la posaríem a partir dels 12 mesos de vida, a partir de l'any de la primera dosi, i amb un interval d'un mes entre la primera i la segona dosi. I també, doncs, bueno, com dèiem, revacunar pauta seqüencial de pneumococ conjugada i pneumonoconjugada a partir dels 2 anys. Quines són les xifres, el que us deia abans? Si amb un nen VIH positiu l'hem de vacunar de triple vírica i de varicel·la, què és el que hem de tenir en compte? Doncs hem de tenir en compte quina xifra de linfòcits CD4 té en el moment en què nosaltres volem administrar la vacuna. Si fa molt temps que li hem fet, doncs hem de fer una analítica llavors i determinar la xifra, no? Aquí teniu, bueno, el que es considera és que, bueno, que sigui una xifra de linfòcits CD4 superior al 15%, però com sabeu, en funció de l'edat aquesta xifra varia, no? Per tant, aquí us ho poso amb números absoluts, no? Amb nens, bueno, amb nens menors d'un any, en principi ja no us vacunarem de triple vírica i de varicel·la, no sé que sigui un nen que hagi de viatjar en una àrea o hi hagi un brot i li adelantem la vacunació, però si no, no es posaria. Però bueno, si es tingués que posar, doncs serien xifres de linfòcits CD4 a partir de 750. Nens que tinguin entre 1 i 6 anys, doncs la vacuna seria segura, tant la de la varicel·la com la triple vírica, com la de la febre groga, a partir de 500 linfòcits CD4 i nens a partir de 6 anys, adults i adults, a partir de 6. Bé, passem ara a la immunosupressió greu. Què incluirem dintre de la immunosupressió greu? Doncs totes aquestes patologies d'aquí, immunodeficiències congènites, leucèmies, linfomes, neoplàcies, nens que estiguin amb quimioteràpia o amb radioteràpia i pacients que estiguin amb tractament amb corticoides a dosis altes, que ara veurem quines són les dosis que es consideren efectes de les vacunes com a dosis immunosupressores, i també doncs, qualsevol pacient que estigui, qualsevol nen que estigui en tractament amb fàrmacs immunosupressors, incloent doncs, tots els fàrmacs biològics que s'utilitzen actualment. Quines són les recomanacions generals i després hi anirem més al detall, no? En principi, no administrar vacunes atenuades i en aquí sí que hi ha una diferència clara respecte als nens VIH positius. Els VIH positius deien que en funció de la xifra de CD4 els podien vacunar amb vacunes atenuades, en aquí no. En aquí no tenim cap marcador amb un nen immunodeprimit que ens indiqui una vacuna atenuada si és segura o no i, per tant, contraindicades. Només les podrem administrar si podem garantir que encara tardarem un mes a començar aquest tractament immunosupressor i si no podem garantir això, doncs llavors haurem d'esperar 3 mesos a que hagi acabat el tractament immunosupressor per poder-li posar una vacuna atenuada. En el cas dels corticoides, aquest període no és de 3 mesos, sinó que amb un mes seria suficient. I ara veurem lo de les dosis que us deia abans. En el cas de les vacunes inactivades, no hi ha cap problema, les podem posar en qualsevol moment amb un malalt immunodeprimit, perquè no hi ha cap risc o cap problema de seguretat en quant a aquestes vacunes. El que sí que hi pot haver-hi és un problema de resposta, que la resposta immune estigui alterada, no? I, per tant, que no quedin ben vacunats. Per tant, sempre que sigui possible, posarem aquestes vacunes 2 setmanes abans de començar el tractament immunosupressor. Però si no tenim temps, doncs és igual, encara que estiguin rebent tractament, els vacunarem. Per exemple, nosaltres en els pacients oncològics els estem vacunant de la grip, encara que estiguin en quimioteràpia entre un cicle i l'altre, els hi posem doncs, la vacunació antigripal o la vacunació antineumocòssica, no hi ha cap problema. L'única cosa que hem de tenir present és que si s'han vacunat mentre estan en tractament, com que no podem garantir la resposta immune i per moltes d'aquestes vacunes no tenim un correlator de protecció que ens indiqui que realment tenen un nivell d'anticossos que es considera protector, doncs el que hem de fer és revacunar-los una vegada hagin passat el període d'immunosupressió o hagin acabat el tractament, no?
I, bueno, i com hem dit fins ara, doncs sempre les vacunes més indicades amb aquests pacients, igual que tots els pacients amb patologies cròniques, pneumocòquica. Les vacunes atenuades i que, per tant, estarien contraindicades en aquests pacients, bueno, doncs són totes aquestes vacunes que tenim aquí, no? Algunes, doncs, bueno, molt clares, no? Triple vírica, varicel·la, rotavirus, la polioral aquí ja no es posa, no? Però, bueno, i, per exemple, doncs amb nens viatgers, doncs la vacuna de la tifoidea hauríem d'utilitzar, doncs, la inactivada, que és la parenteral. Aquesta també és una vacuna atenuada i la BCG, doncs, també és una vacuna atenuada. Anem a el que dèiem de les dosis dels corticoides, vale? Com a, bueno, com a estàndard s'utilitza la prednisona, no? Llavors, les recomanacions és dosis per sobre de 2 mg quilo dia amb nens que pesin menys de 10 quilos. Si aquest tractament dura més de 14 dies, es considera que aquestes dosis són immunosupressores. Amb nens que pesin ja més de... que pesin més de 10 quilos o que la dosi total diària sigui superior a 20 mil·lígrams, en aquest cas, doncs, també. O sigui, és el que es considera com a dosis immunosupressores. En el cas dels altres corticoides, que no sigui la prednisona, doncs l'equivalència. L'equivalència en aquests mil·lígrams. ¿Vale? Per tant, amb nens de menys de 10 quilos, més de 2 mil·lígrams quilo dia, o dosis totals de més de 20 mil·lígrams al dia. I si aquest tractament ha durat més de 14 dies. Això per corticoides per via sistèmica, oral o via parenteral. Tot el que són corticoides tòpics, corticoides inhalats, tot això doncs no és immunosupressor i, per tant, no regeix tot això que posa aquí. En el cas de tots els altres immunosupressors, qualsevol citostàtic, qualsevol biològic, qualsevol dosis es considera immunosupressora, per baixa que sigui, perquè no tenim un punt de tall a partir del qual podem considerar que aquestes vacunes són segures. Llavors, això ja ho hem dit abans, les vacunes atenuades les retrasarem un mes després d'haver acabat aquestes dosis de corticoides i, en el cas dels altres immunosupressors, les retrasarem 3 mesos. Per exemple, un pacient que rebi bolus de corticoides a dosis molt altes, però que rebi 3 bolus. Com que no és més de 14 dies, en aquest cas, encara que hagin sigut dosis molt altes, no es considera que estigui immunodeprimit. I, per tant, en aquest nen el podríem vacunar de triple víric o el podríem vacunar de varicel·la. ¿Vale? Un altre aspecte especial dels pacients immunodeprimits. Vacunació d'hepatitis B. La majoria estaran vacunats per calendari, per tant, això no caldrà. Però si és un nen que ve de fora o és un nen que no està vacunat i està immunodeprimit i l'hem de vacunar d'hepatitis B, doncs que sapigueu que podem utilitzar unes pautes diferents de les pautes habituals, amb la qual aconseguim vacunar aquest nen de forma molt més ràpida que si utilitzem les pautes estàndard, no? La pauta estàndard, com sabeu, són 3 dosis, amb un mes de diferència entre la primera i la segona dosis i la tercera dosis al cap de 6 mesos, no? Però si volem anar més ràpids, doncs, per exemple, aquestes dues pautes d'aquí són pautes que estan aprovades per fitxa tècnica i que hi ha estudis que avalen que són pautes segures i immunògenes, no? Aquesta pauta seria 3 dosis amb un mes de diferència d'interval entre una i l'altra i després la quarta dosis entre 6 mesos i un any. I aquesta pauta d'aquí, que encara és molt més accelerada, seria en 3 setmanes, una dosis ara, una dosis al cap de 7 dies, una dosis al cap de 21 dies i després una quarta dosis al cap de 12 mesos. O sigui que amb aquestes pautes d'aquí, aquí al cap de doncs un mes, diguéssim, més o menys podem tenir ben vacunat el pacient i aquí, doncs, al cap de 2 mesos i mig o 3 mesos podem tenir ben vacunat el pacient, perquè la quarta dosis només es considera una dosis booster per garantir protecció a llarg plaç. Amb tots aquests pacients immunodeprimits, quan els vacunem d'hepatitis B, hem de fer un estudi de resposta vacunal. I com sabeu, doncs, per valorar la resposta vacunal, el que mesurem és el títol d'anticossos de superfície, no? I de forma quantitativa. Si el títol d'anticossos de superfície és igual a superior a 10 unitats per litre, considerarem que aquest pacient està protegit. I si el pacient continua amb immunosupressió al llarg del temps, cada any es recomana que se'ls faci un títol d'anticossos de superfície. Si veiem que baixa per sota de 10, que li posem una dosis booster, perquè en aquests pacients no podem garantir la protecció a llarg plaç. Si quan fem després de la vacunació els hi fem el control de resposta i veiem que són no responedors, que estan amb títols per sota de 10,
En aquests casos es recomana revacunar-los, però no posar-los una dosi, sinó tornar-los a posar una pauta completa de 3 o 4 dosis. O utilitzar pautes de doble dosis, igual que es fa amb els nens o amb els pacients amb insuficiència renal crònica. Bueno, i ara ja per acabar, això ho passaré molt ràpid, no? Parlem un moment de trasplantament de progenitors hemopoiètics i d'òrgans sòlids, però que entenc que això doncs, potser us interessa menys perquè és una cosa que portem molt directament a nivell de l'hospital quan aquests pacients ja es preparen pel trasplantament o els veuen els hematòlegs després, no? Trasplantament de progenitors hemopoiètics. No? Aquests pacients, com sabeu, perden tota la immunitat tant natural com la immunitat vacunal, la que haguessin adquirit amb les vacunes que se li havia posat, i per tant, a aquests pacients se'ls ha de tornar a revacunar de tot. No? Però hem de tenir en compte que aquests pacients no fan una recuperació completa de la seva immunitat fins al cap d'entre 12 i 24 mesos post-trasplant. Si tinguéssim en compte això, doncs voldria dir que aquests pacients per garantir la resposta, no els hem de començar a vacunar fins al cap d'un any d'haver-se trasplantat. Però esclar, llavors ja ha passat el període de màxim risc de poder fer pues, alguna infecció, per exemple, pneumocòssica, no? O una complicació pues, per una infecció per virus influenza, per exemple. Amb la qual cosa, la majoria de guies actualment recomanen començar la vacunació amb vacunes inactivades a partir dels 4-6 mesos del trasplantament, i les vacunes atenuades, aquesta sí, a partir dels 2 anys del trasplantament. No? I això és una mica pues, aquestes consideracions generals que us poso aquí. No? Sempre que puguem, bueno, o sigui, abans del trasplantament, perquè sempre pues, és una cosa que normalment pues, ja està més o menys programada, doncs vacunar els convivents, els contactes familiars i, molt important, que el personal sanitari de càmeres o de les sales d'hematologia que tenen aquests pacients estiguin vacunats. Les vacunes atenuades, com dèiem, contraindicades durant els primers 24 mesos post-trasplant i, encara que hagin passat 24 mesos, si hi ha malaltia d'injerta contra hoste o aquest nen encara està en tractament immunosupressor, estaria contraindicades. I les vacunes inactivades i els toxoides es poden posar, però a partir dels 4 mesos del trasplantament. I en aquest cas, encara que hi hagi malaltia d'injerta contra hoste, o estiguin en tractament immunosupressor, aquestes vacunes s'han de posar igual, no estan contraindicades. En aquí teniu, i això no ho passo ràpid, però aquest és el protocol que fem servir a l'hospital, és un protocol que hem consensuat amb el servei d'hematologia, no? De quin seria l'esquema vacunal d'aquests nens. En principi, la de la grip la posem a partir dels 4 mesos, però les altres, com veieu, comencem a vacunar a partir dels 6 mesos. I tenim dos protocols, el dels nens menors de 7 anys i els dels nens més grans de 7 anys. La divisió entre els de menys de 7 i els de més de 7 està feta en base a la vacuna DTPA, no? El component tosferina, que com sabeu, el d'alta càrrega pues, està contraindicat per sobre dels 7 anys i per això pues, hem fet aquesta divisió, per res més, perquè per l'altre pues, el calendari és exactament igual. I aquí teniu el de més de 7 anys. I després el trasplantament d'òrgan sòlid, en aquest cas, pues, no s'han de tornar a repetir, lògicament, les vacunes que s'hagin posat abans del trasplantament, perquè en aquest cas la immunitat natural o la immunitat vacunal prèvia no es perd. No? En aquests pacients, quines consideracions generals hem de tenir? Doncs que en aquests, com que aquests pacients sí que estaran en tractament immunosupressor durant tota la vida, en aquests pacients mai els hi podrem posar una vacuna atenuada. Bueno, mai. Sí, no és que a la llarga pues, es veu que hi ha un marcador immunològic a partir del qual podem dir que aquest pacient està immunodeprimit o no, però segons els coneixements actuals, les vacunes atenuades sempre estarien contraindicades. Per tant, molt important que quan un pacient ja té una insuficiència renal crònica i saps que acabarà amb un trasplantament renal o és un pacient que té alguna patologia hepàtica i que saps que es farà un trasplantament hepàtic o una fibrosi quística que saps que acabarà amb un trasplantament pulmonar. Doncs tots aquests pacients sempre tenir-los vacunats abans amb les vacunes atenuades perquè si no després no els hi podrem posar. Les inactivades, no hi ha cap contraindicació, però aquí hem de respectar un període de temps i que són els 6 primers mesos post-trasplant. Perquè en teoria, això no s'ha demostrat científicament, però totes les guies ho diuen, que igual que una infecció viral o qualsevol estímul antigènic pot desencadenar un rebuig amb un nen que estigui trasplantat d'òrgan sòlid, doncs l'estímul antigènic de la vacuna també ho podria desencadenar. Llavors, per evitar aquest
teòric risc, els primers 6 mesos després del trasplantament ens hem d'abstenir de posar-los vacunes. Perquè es considera que a partir dels 6 mesos del trasplantament la funció de l'ingert ja seria estable i per tant aquest risc disminuiria. I aquí teniu les vacunes que nosaltres considerem en el cas d'aquests diferents tipus de trasplant. En el cas del trasplantament renal, si el nen no ha estat vacunat abans de començar la insuficiència renal per calendari i el comencem a vacunar d'hepatitis B quan ja té la insuficiència renal, doncs, pauta de doble dosis d'hepatitis B, vacuna antigripal, vacuna antineumocòssica i sempre pensar en vacunar-lo, perquè fins ara, com que no era una vacuna de calendari, doncs la majoria de nens no estaven, o molts no estaven vacunats de varicel·la, doncs que pensem que si és un nen que té una insuficiència renal, aquest nen l'hem de vacunar de varicel·la perquè si no després ja no el podrem vacunar. Trasplantament hepàtic, vacunar el d'hepatitis B i d'hepatitis A, i les altres doncs, el mateix, i en pacients amb trasplantament de pulmó doncs, també exactament el mateix. No? Aquí us poso la vacuna de l'hemòfilus, perquè encara que és una vacuna de calendari, però si és un nen que ve de fora, doncs, si fos un nen sa, a partir dels 5 anys de vida, ja no hi ha el risc de malaltia invasora per hemòfilus, baixa molt. Per tant, un nen més gran de 5 anys, si li actualitzem el calendari, no li posarem a l'hemòfilus. Doncs penseu que si és un nen de risc i és un nen que té una patologia pulmonar crònica, aquest pacient l'hem de vacunar a l'hemòfilus. I em sembla... I aquí també us he posat, per si ho voleu consultar, com que en aquests pacients el que hem de fer és intentar-los vacunar el més ràpid possible i hem de fer pautes accelerades o pautes amb intervals mínims. Aquí teniu els intervals mínims de cada una de les dosis de cada una d'aquestes vacunes. No? Si per calendari, quan posem, per exemple, la vacuna, pues, no sé, l'hexavalent, no? Per exemple, pues, la DTPA, pues, hemòfilus, polio, totes aquestes vacunes per calendari a l'interval és de 2 mesos, doncs que sapigueu que si hem de fer un calendari amb intervals mínims, pues, amb un interval d'un mes entre cada una de les dosis, es pot fer i no hi ha cap problema en quant a la resposta immune ni en quant a la seguretat d'aquestes vacunes. No? En quant a triple vírica i varicel·la, encara que per calendari pues, una estigui a partir de la triple vírica pues, als 12 mesos i l'altra estigui a partir dels 4 anys, però que en 4 setmanes podem posar les dues dosis amb tota tranquil·litat. I en el cas de la varicel·la també. I aquí pues, teniu el mateix pues, amb les altres vacunes. Jo crec que ja està. No sé si he anat molt de pressa, però és que teníem poc temps i volia intentar tocar-ho tot una mica i ara no sé si voleu que comentem qualsevol cosa, estic a la vostra disposició.